soci, em sembla que hem deixat un 25, quan nosaltres anem marxar, n'hi ha quasi 35, doncs si allò seguiria, si no hi tindríem problemes, i si hi havia unes dotzenes de baixes no passava res, i no ha passat res, i no ha passat res. O sigui, vol dir que el país, la gent, fins i tot la gent de la moderació, ha avançat cap al i ens hi ha ajudat molt, doncs, una cosa que és important, que és l'Estat. L'Estat ens ha ajudat, ens ha bombardejat un estatut que era l'última oferta que els hi feien, ens van regalar una actitud contundent per part del Tribunal Constitucional i al pare estat li passava una cosa, i és que tant els seus informadors aquí com el pont aeri com aquells que viuen del cuento d'Espanya els informaven malament de com estava Catalunya. O sigui, l'Estat, i això us ho dic amb una certa grau d'informació, no era conscient dies abans del que va passar l'11 de setembre doncs de què estava passant a Catalunya, perquè encara no han mesurat prou la situació de les noves generacions de Catalunya. Allò que em deia un important mando del CDI, és a dir, me impresionó mucho aquellos matrimonios con los niños encima. Vull dir, això, aquesta generació que està entre els 30 i els 50 anys, aquesta generació que no va viure el franquisme, que no els hi té por, que no ha anat a la mili els homes, que no han estat idiotitzats. Vull dir, tota aquesta gent que avui camina i camina amb normalitat, diguéssim, cap a la seva plena sobirania. Aquesta gent, doncs, els sectors que aquí els informaven d'alguna manera, tots els coneixem, tenen noms i cognoms, els seus negocis, els seus despatxos d'influències, els seus lobbies d'influències, doncs ara no passa nada a Catalunya, no, collons, que els negocis continuen. Vull dir, aquesta gent doncs, que els anava informant, doncs, i s'han emprenyat. S'han emprenyat amb aquesta gent. Ja veieu que algun globo que estava dalt de tot està baixant en picat, algun globo polític, que és bon amic meu, personalment, però el seu globo baixar. Per què? Perquè en aquests globus els hi donen aire i pugen. I quan veuen que no els necessiten, van caient. I què va fer l'Estat? Desesperat. L'Estat va començar a reaccionar. Tard, però va començar la Guerra Bruta. I la Guerra Bruta existeix. I a més, senyores i senyors, no vostès ni s'han de collonir ni han de pensar que això és anormal. Un Estat, quan li plantegen que el 20 i pico % del seu PIB vol fotre al camp i no es veu, reacciona, i esclar que reacciona. Tenen milers de professionals, no van a ballir-hi la mà com nosaltres i com els Boy Scouts que som nosaltres. Ells actuen com a Estat, per la qual a mi no em preocupa gens, estan actuant. Tenen 3.500 persones per fer això, pagats amb sou de tots nosaltres, tots els paguem a més, a sobre els paguem. Doncs naturalment, què podien fer? Podien fer doncs el desprestigi de les nostres institucions, el desprestigi de les persones que les portaven. Home, hi ha hagut moments, també cal dir-ho, que si vostès a dins una habitació, doncs, i perdoni l'expressió grollera, doncs hi posen un ventilador molt gros i hi ha més pols, remouran pols, però si hi ha merda, remeu-la. Per la qual, la veritat és que també el sobiranisme i sobretot els partits de govern haurien de tenir en compte doncs, aquesta particularitat. És a dir, han de fer neteja. I han de fer neteja a fons. I això, doncs, si no l'Estat el que els hi fa és retreure'ls. Vull dir, retreure i posar-ho a la superfície, ampliar-ho, mentir descaradament, però han fet una gran campanya en contra nostra. I el problema és que saben de que nosaltres no reaccionarem. Vull dir que nosaltres, escolta, què fem? I aquesta campanya
d'entrada, ràpidament, perquè si no m'estendria massa, ja he explicat 50 vegades a articles, doncs primer un atac contra la llengua, perquè la Calvin és molt sensible, perquè saben que això és l'eix fonamental, és el nervi de la nostra nació, i han aconseguit èxits molt i molt importants en l'estratègia global contra la nostra nació, el País Valencià i les Illes. No ens hem d'enganyar, el País Valencià i les Illes estan guanyant en molts aspectes, tot i la nostra resistència i la nostra gent que està aguantant, i aquí doncs desprestigiar. Saben que la cohesió nacional del país passa per la llengua, ho van intentar, van fer una primera ofensiva. Cal reconèixer que tant el nostre govern, la nostra consellera, el nostre president, les nostres institucions, la nostra societat civil, els nostres professionals de l'ensenyament han aguantat. Després ha vingut una ofensiva que encara s'està produint contra un altre dels eixos fonamentals de les nostres estructures nacionals, que és indiscutiblement doncs, la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. I aquí hauríem de reflexionar molt aquells que han inflat a l'enemic, aquells que han pagat i han intentat doncs, a través de T8 fer la competència a TV3 i intentar anar inflant el globo que si són molta gent, que si són moltes persones, que si és molt car, sense entendre que la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, que segur que té defectes, però que és el nostre nervi central d'explicar al país, de donar una imatge determinada, de donar una idiosincràsia, imagineu-vos una cosa, tanqueu els ulls i que desaparegui la corporació i ens despertem. Què passa si ens despertem? Si la majoria d'aquest país veu durant 5 anys seguits o 3 anys seguits Telecinco o Antena 3, i ara cal dir d'aquestes compraries que surten a les televisions normals, què passa? Per la qual fa molta por aquests nois doncs, que no han patit mai, molt d'aquests que dirigeixen ara el nostre govern amb algunes coses, que no saben què és això de la resistència, doncs que no entenguin doncs, que potser sí que cal fer retallades, però les retallades s'han de fer allà on calgui, si és que s'han de fer, però que vagin molt en compte en destruir-nos a nosaltres mateixos, perquè últimament també en el nostre govern, i que consti que el defenso, doncs han retallat coses que no haurien d'haver retallat. Després ve una altra cosa que m'hi sento molt lligat, que és el model policial. L'atac actual contra el nostre model policial és brutal. És tan brutal doncs, que no sols s'estan reforçant la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, sinó que ens han posat aquest espectacle, aquest espantall doncs, de la delegada del govern, doncs, que es dedica sistemàticament doncs, a anar contra la nostra policia de Catalunya, contra les nostres institucions i fent tot el possible per fer una cosa que ells en diuen visualitzar, jo els dic el paquet de l'Estat a Catalunya. Visualitzar el paquet que hi són. Vull dir, i a més hi són en quasi 7.000 efectius. O sigui, nosaltres no podem fer fa 2 anys doncs, ni un sol Mosso d'Esquadra, o si no un sol, perquè aquest any l'última promoció que ja vaig anar a fer una xerrada doncs era 80 i pico em sembla aquí el regidor com ho diria, 80 i pico de la Guàrdia Urbana de Barcelona i un mosso perquè havia estat malalt de les 2 promocions anteriors, o sigui que es feien totes les viseres blaves i una vermella dels Mossos. Portem 2 anys sense ni un sol Mosso d'Esquadra i a més es fa tot el possible per desprestigiar la nostra policia i a més han muntat una estructura aquí a la zona franca de premsa a la qual eleven al màxim qualsevol informació de qualsevol operatiu que fan, intentant desprestigiar, intentant fins i tot fer el pont amb les policies locals a la nostra policia, o sigui, fent actuar en conjunt amb les policies locals, no en el cas de Barcelona, però sí en el cas de moltes policies locals, doncs, per aconseguir fer-los el pont a la nostra policia de Xarogui. Estan treballant per això, estan treballant per desfer el nostre model policial. Després, hi ha una cosa que han tingut un cert èxit, s'ha de reconèixer, que és això de les ambaixades. Jo crec que aquí és una de les coses que han tingut un cert èxit i que nosaltres hem de reaccionar, i hem reaccionat bé. Vull dir, aquesta és la història, diguéssim. Fixeu-vos que durant un temps, uns mesos,
una cosa tan important pel nostre procés nacional com és la projecció exterior, perquè jo soc pessimista, jo crec que en el marc de l'estat espanyol no ens en sortirem, que cal portar el nostre gran problema, el problema nacional català, cal portar-lo a l'exterior, no ens en sortirem, doncs el problema essencial és que ells han aconseguit crear aquesta mentalitat de tot l'estat, de les ambaixades catalanes, etc. I això doncs, és molt i molt important. I després també han intentat, i estan intentant, desfer la nostra societat civil, la qüestió de les subvencions, etc. Nosaltres amb això estem començant a atacar, estem començant a reaccionar, però hauríem de reaccionar amb molta més força i amb molta més contundència. Què passa amb el nostre projecte nacional? I diré acabant, doncs, molt bé, hem posat en marxa l'Assemblea Nacional, hem posat en marxa doncs, tot un procés ja en el Parlament de Catalunya, tot això funciona, però pensem una cosa, que cal crear estructures d'estat. I que aquestes estructures d'estat no poden ser únic i exclusivament aquestes que s'ensenyen. Vull dir, mai allí la mà i un mirall, diguéssim, no es va enlloc. Vull dir, o sigui, cal fer això que s'està fent, un Consell que s'ha creat, però hi ha molta altra feina que s'ha de fer. Si no, el que està passant en aquests moments és que estem ensenyant massa, doncs, tots els punts flacs i pensem tota la quantitat de gent que treballa moltes hores cada dia per destruir el nostre projecte. Hi ha una cosa que a mi em preocupa molt i és la necessitat de, en aquests moments, potser us semblarà estrany el que estic dient ara, però hem de desvincular el govern de la Generalitat del procés sobiranista. I voldria que m'entenguéssim. O sigui, el govern de la Generalitat, per tot el que vosaltres sabeu, que no cal estendre, els espòlits, entre els diners, tot això, està en un moment crític. Està en un moment, no de suspensió de pagaments, però quasi. I comença a arribar a la població ben muntat, ben organitzat i ben manipulat doncs, pels mitjans de comunicació que irradien sobre Catalunya, de l'Estat, doncs, sobiranisme igual a retallades, govern nacionalista, retallades. Amb la qual aquí cal jugar molt clar. És a dir, es pot estimbar el nostre govern, que jo defenso, i el nostre president, que jo defenso, però no es pot estimbar el sobiranisme. Per la qual hem d'anar molt i molt de compte, a no vincular-ho. El moviment està en marxa. I el govern, que és el nostre president, és importantíssim, i el govern també, però no ens ho podem jugar tot a un govern, a unes estructures, a un president. Catalunya ha de tenir molt clar una cosa, que és que nosaltres ens podem pagar el benestar que hem gaudit. Jo vull posar sobre la taula, no és hora d'avui, però ja fa dies que ho estic dient i sobretot quan surti no em tireu tomàquets, algun dia s'haurà de començar a reflexionar sobre això de que ho va fer tan malament el tripartit i que va gastar massa el tripartit. I algun dia n'hem de parlar d'això. Ara simplement ho deixo aquí, perquè esclar, si el tripartit perdia cada any 7.500 milions de dèficit i ara en tenim 8.000, però almenys feia les escoles, feia Mossos, feia mestres, feia tota una sèrie de coses que ara no es fan amb tot junt. I no és una crítica al president, perquè possiblement no poden fer res més. I si inauguren alguna cosa feta a l'època del tripartit. Vull dir, per la qual aquí també cal sentar-se seriosament a veure què passa i anar junts, no utilitzar-ho com a eina de fer-nos mal entre nosaltres. No ho estic fent per això, i si algú ho entén així, malament. Simplement ho dic com un element de reflexió, perquè al final doncs, s'hi vinculen doncs, el fet nacional amb la crisi que estem patint ara i no som capaços de lligar fortament, ho està fent desesperadament en aquests moments en Junqueras, però hi ha altra gent que ho està fent, però que és hem de vincular el problema nacional i la qüestió social. No hi ha sortida social sense la sortida nacional. I a més, insistir-hi en això. I el nostre govern no fa res en aquests moments per problema que té.
Vull dir, però després també n'hem de parlar més. I després dir una altra cosa. Fa dies que em diuen a la Moncloa hi ha una nevera. Hi ha una nevera que tenen allà molt gran, i acabo amb això, doncs i allà dintre hi tenen una pastanaga. Hi tenen una pastanaga i ja sabeu doncs, que hi ha molts joves de Convergència i Unió i molts sectors socials del país i aquests que van xiular, aquests poca vergonyes picos, doncs, que van xiular el president l'altre dia, aquests del tenis Bartino, aquests del Cercle Equestre, aquests que estaven als Godó, aquests que se'ls havia de comprar i que el diari havia de ser l'eix de l'independentisme en aquest país, ja ho hem vist, cornuts i poc al veure. Doncs a partir d'aquí, aquests senyors, diguéssim, que estan morts de gana en aquests moments, que són conills morts de gana, compte quan els hi treguin la pastanaga. Jo tinc molta por a la pastanaga, per la qual jo us demano, per acabar, que sigueu ferms, que no sigueu conills. Hem d'estar disposats. La independència no ens vindrà per gràcia de l'Esperit Sant. No ens anirem a dormir un dia i au, i l'endemà ens despertarem. Jo li deia al nostre president no fa masses dies: president, si s'ha d'anar a la presó, s'hi va. No pas mireu lo grasset i maco que estic jo i vaig estar-hi. I en una situació molt difícil. No ara aigua calenta, ara ja, en fi, vull dir, el menjar no està malament dintre de tot, dutxa, etc. Li vaig fer una broma que perdonareu que jo soc una mica animal, un polvet a l'ona cada 15 dies, passa res si està a la presó, i quan surti és majoria absoluta. Però el qual, doncs, escolta, cal plantar cara, he arribat al moment de plantar cara. I ell mateix ho deia, o ara o mai, perquè us vull dir una cosa, a la història, això potser m'influeix el Junqueras o alguna cosa, s'obren moments que hi ha una escletxa. Ara tenim una escletxa. Ara tenim un estat que fins i tot després de l'ofensiva que ens ha fotut, el que no lliga aquesta ofensiva és que l'Estat els hi peta amb ells. Vull dir que dius, bueno, tot era correcte en termes d'informació, contrainformació, etc. Però el que no lliga és que de cop i volta els hi salti el partit del govern, de cop i volta el rei, doncs, en fi, se'n vagi a saltar al llit de la colina i es foti un hòstia a terra, o passi qualsevol cosa d'aquesta. Això no lliga. Per la qual l'Estat està en un moment dèbil. Les mateixes forces armades i la Guàrdia Civil, no us preocupeu que no intervindran. De forma directa no intervindran. I si intervinguessin, tenim l'independència. A Europa això no es tolera. Si ho fan, ja sé que és molt bèstia dir això, però si ho fan, com em deia una persona que s'entén molt d'això fa pocs dies, si ho fan, seria la nostra victòria. Si posen el president a la presó, és la nostra victòria. Si el foten fora del Palau de la Generalitat, és la nostra victòria. Per la qual no s'ha dit, i vosaltres que segur, la gent de la CAL, representeu aquell nucli de la resistència, heu de llevar aquest missatge. El missatge que això no serà fàcil, que haurem d'aguantar, que haurem de resistir, perquè, escolteu, no us penseu que us arreglaran això. Vull dir, jo m'ha agradat molt sentir el meu amic, en Pere, que fa aquella cosa que fa l'altre en Pere, donant-nos il·lusió i donant-nos... Jo, a més m'agrada el seu discurs, i és que no fan sempre, però les dificultats hi són. I les dificultats s'hauran d'afrontar amb fermesa. Simplement dius això, ferms com heu sigut, ferms fent el tal, com heu estat fent tots aquests anys, i ara resistir perquè venen uns mesos extraordinàriament difícils. I recordeu, ara que veig aquí la Blanca, per exemple, a tota aquesta gent doncs, que gràcies a ells i a molts de vosaltres i de vosaltres ha resistit i l'independentisme s'ha estès en aquest país. En homenatge a tots ells, a tots aquests que van resistir en un moment determinat, nosaltres ara siguem hereus d'ells i aguantem seriosament